Esta intención fue desde el primer momento inconstitucional, antidemocrática, pero lo que es más importante, contraria a nuestras normas de convivencia. Y como incompatible con nuestro Estado democrático de derecho, no podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Bona nit a tothom, benvinguts, toca fer els agraïments. Voldria agrair molt especialment a tota la gent que han col·laborat en aquest acte i en el llibre, d'una manera completament altruista i amb tota la seva força i voluntat. Voldria també agrair especialment a la sala de Santa Llúcia per acollir-nos. Voldria donar la benvinguda al president Benach, a les diputades del Parlament de Catalunya, regidores de l'Ajuntament de Reus, i a tots vosaltres que sou, al fin i al cap, els protagonistes d'aquesta història. Des d'Òmnium, el primer moment que ens vam trobar, després de l'1 d'octubre, vam estar parlant de poder fer un recull d'idees o de fets del que va passar l'1 d'octubre. Però nosaltres volíem fer una cosa que no fos un simple relat, que no fos una simple història, sinó fos una mica els sentiments que vam tindre cada un de nosaltres aquell dia. D'aquí ve el resultat d'aquest llibre. Segur que molta gent voldria participar-hi, altres es creuen que tenen que participar-hi, però el llibre és el llibre i no podem fer una enciclopèdia catalana. Com podeu veure, el color és el color groc, el predomina, és un homenatge i un denúncia pels nostres presos polítics i pels polítics que tenim exilats. Molt especialment també avui seria per recordar en Jordi Cuixart, president de la nostra entitat, que diumenge fa el seu cumpleanys. Com bé va dir el Lluís Llach, dels silencis ne farem paraules, nosaltres des d'Òmnium diem del groc ne farem paraules. Moltes gràcies per ser aquí. Esta intención fue desde el primer momento inconstitucional, antidemocrática, pero lo que es más importante, contraria a nuestras normas de convivencia. Y como incompatible con nuestro Estado democrático de derecho, no podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. La il·lusió ha fet omplir de gent tant a dins com a fora els col·legis electorals a Reus i a Tarragona. Per això molts hi han passat la nit i altres s'hi han concentrat de matinada. Em sembla que ja han arribat les urnes i les paperetes, però tot són especulacions. Abans de les 8 del matí s'han desallotjat els col·legis per poder constituir les meses. Les persones que han passat la nit als col·legis electorals o les que s'hi han concentrat a fora han estat les primeres a posar-se a la cua per votar. Una cua a la que s'hi ha començat a afegir gent a partir de les 9 del matí. A la cua molts miraven el mòbil i començaven a saber com actuaria l'Estat. Estem rebent les notícies d'on estan carregant i tot això, i sembla que han carregat a Sant Julià de Ramis, i bueno, tinc la meva neboda allà amb els dos nens que van a votar. I clar, estem una mica preocupats. A Reus s'hi pot votar amb normalitat, encara que amb molta lentitud, igual que en molts altres centres de Tarragona, però no en tots. La Policia Nacional ha carregat amb força a diversos barris. A Torreforta han entrat a cops en un col·legi i s'han endut les urnes. També s'han endut les urnes a Sant Pere i Sant Pau i han deixat la gent plorant. L'última vegada que em va passar això tenia 16 anys. Això vol dir que en 42 anys aquest país no avança gaire, i per tant això ho tenim guanyat perquè Europa suposo que això ho ha de veure, no? La brutalitat policial també ha arribat als pobles. A Sarral, la Guàrdia Civil ha carregat contra els votants i ha aconseguit entrar al col·legi, però les urnes no les han trobat. Hi ha hagut algun ferit, doncs llavors hem decidit deixar-los entrar, però quan els hem deixat entrar ja no hi havia res allà dintre, tenim tot l'ordenador, tenim tot, les paperetes, les urnes, tot, han entrat i han tornat a marxar. Molt a prop, a Montblanc,
previnguts, han tallat el carrer amb un camió de bombers per defensar el col·legi ple de gent, tan ple com a la gran majoria de llocs on la gent està convocada a votar. Núria Amat, TV3, Reus.
Hola, bona nit. Abans de començar, m'agradaria presentar-me, perquè suposo que molts de vosaltres no sabeu qui sóc. Sóc Txell Granados, una de les editores del llibre que avui presentem. Suposo que ningú us pregunta què hi fem tots aquí. El dia 1 d'octubre és un dia que ens va canviar a tots la vida. L'entrenador Pep Guardiola ens deia que si ens aixequem ben d'hora, ben d'hora, ben d'hora, nosaltres som un país imparable. El dia 1 d'octubre no només vam demostrar que ens sabem aixecar ben d'hora, que ho vam fer, ens vam llevar a les 5 del matí per defensar les urnes, sinó que, a més, ho vam fer amb tota la dignitat que sabíem com a poble. Defensar les urnes volia dir que defensàvem la nostra democràcia, i això ho va fer el poble. Manuel de Pedrolo, que és el meu escriptor de referència i que enguany precisament se celebra el seu centenari del seu naixement, va afirmar que cap poble no pot pretendre exercir la democràcia a l'interior d'un altre poble. La democràcia és aquella forma de govern que es dona lliurement a cada poble. Així doncs, l'1 d'octubre ha passat a ser clau a la nostra història, a la història del nostre país, però òbviament també a la nostra ciutat. Per això creiem que feia falta que per Sant Jordi a la plaça del Mercadal hi hagués un llibre d'aquestes característiques, l'1 d'octubre a Reus. El llibre, doncs, el que pretén és fer una vista panoràmica a aquella jornada, 26 vivències personals amb l'únic objectiu de reviure el referèndum. Sempre des de diferents perspectives, sempre, però amb un únic objectiu, reviure aquell dia, aquella jornada. Òbviament no hem pogut incloure totes les mirades, però sí que n'hem inclòs una bona representació, o com a mínim aquesta ha estat la nostra intenció. Ara bé, per què ens va marcar el dia 1 d'octubre? Doncs precisament perquè hi va haver violència institucional, repeteixo, institucional. I això és el que ens va marcar a tots i a totes. A Reus, per sort, no la van viure, aquesta violència, però sí en altres indrets molt a prop de casa nostra, per exemple, a Mont-roig del Camp, com ha comentat el nostre company, l'Emili. Però a Reus sí que han viscut un altre tipus de violència, la repressió judicial. Aquí a Reus hi ha molts testimonis de persones que han viscut en pròpia pell la repressió judicial, alguns dels quals aquests testimonis els podrem escoltar més endavant en aquest acte. Però si això no fos suficient, recordem que amb l'excusa d'haver dut a terme un referèndum, es va cessar, 1, el nostre govern elegit democràticament per tots nosaltres. 2, tenim presos polítics. 3, part del nostre govern viu exiliat. I 4, tenim una persecució jurídica per resoldre un problema que és únicament polític. I recordem que, a més, a posteriori, també hem tingut episodis d'intimidació, perquè si no, no sé què hi feien l'exèrcit fent maniobres els dies abans de les eleccions del 21 de desembre. I tot això, recordem-ho, només per posar unes urnes. Unes urnes on es podia votar que sí, però recordem i no oblidem que es podia votar que no i fins i tot en blanc. Per tant, l'inici de tota aquesta repressió només és una. És l'oposició a la democràcia. Si nosaltres veiem que amb la nostra parella tenim algun problema sentimental, el que fem només tenim dues solucions. Una, la nostra parella, que se n'adona que ens hem desenamorat, el que fem és intentar-la seduir, de nou. Intentar no ser tan intransigents en alguns temes i intentar acostar-nos un altre cop a aquella persona. Si això no funciona, l'únic camí que ens queda és el divorci, però un divorci amistós, perquè amb aquella persona hi has conviscut durant molts anys. Per tant, amb aquella persona hem de viure i esperar i desitjar-li que li funcioni molt bé, que tingui una vida feliç, però no perquè recordem que hem compartit una història junts. Però l'Estat espanyol no va fer això, no va aplicar ni la seducció ni el divorci, únicament ha aplicat imposició i repressió. Al respecte, un se l'ha de mereixer. Quan s'imposa, a casa nostra se'n diu dictadura. Al segle XXI, al respecte, no és donat ni per qüestions de llinatge, ni de sang, únicament pels fets que cadascú desenvolupa al llarg de la seva vida. I qui mira cap a una altra banda esdevé còmplice de l'opressor. Per tant, quan aquells ens deien a por ellos, s'evidencia que la unitat de la qual parlen no és un fet. Si hi ha un ellos, vol dir que nosaltres som exclosos de la seva realitat. Per tant, nosaltres no som el seu nosaltres, no és el nostre nosaltres. Ara és el moment, doncs, de ser valents. Valents cadascú en el seu rol. Per això demanaria al govern municipal amb l'alcalde que presideix que també sigui valent. Que sigui valent que si decidim que una plaça
que alguns li diuen parc, però que és bastant petita, però que si una plaça s'aprova en un ple municipal que s'ha de dir 1 d'octubre, que tingui la valentia d'escriure i posar 1 d'octubre. I si, si el poble ha decidit que formem part de l'Associació de Municipis per a la Independència, que el nostre govern municipal sigui valent, pagui la quota i posi els cartells a les entrades i sortides de la nostra ciutat. Per tant, hem de ser valents, tots, cadascú en el seu rol. Però sobretot, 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 el que no hem d'oblidar és que per damunt de tot això nosaltres som unes persones. Que siguem d'esquerres o de dretes, religiosos o ateus, independentistes o unionistes, tots som persones i tots hem de saber-nos respectar. I per tant, ara que parlo de persones, m'agradaria acabar la meva intervenció amb un breu comentari als premis que ells van atorgar, els premis a menors, els que més enganxen, que promou el periodista Josep Bages, el qual també ha col·laborat en aquest llibre, ja que molts dels guardonats es troben avui presents, o bé perquè formen part de l'acte, o bé perquè han escrit en aquest llibre. Entre ells destaco Jaume Ciurana, Sílvia Segalà, Jordi Salvador o Fito Luri. Per tant, molta enhorabona a tots ells. I, per últim, només voldria afegir que el govern veí ens hauria de seduir, o com a mínim intentar-ho, però ha escollit una altra opció. Per tant, em sap greu, però així no. Visca la República Catalana avui, demà i sempre. Moltes gràcies. Jo sóc més baixada que la Txell. Jo sóc l'Agnès Toda, sóc una de les altres editores en relació amb els textos del llibre. El llibre per nosaltres era un fet indispensable. No? Creiem que, malgrat que no hi hagués hagut violència física a Reus, sí que era un dia que ens havia marcat a tots. Jo sóc de Montroig. Aquí hi ha el meu pare. A Montroig no va passar el que va passar a Reus. Per això hem començat l'acte amb el fum, que simbolitzava el que d'altres pobles havien patit. A Montroig van tirar gas lacrimogen i mentre les dones que no podien parar de plorar cantaven els goigs de la Mare de Déu de la Roca, la Guàrdia Civil les va escopir. A Montroig van rebentar la porta de l'escola, com a tants d'altres llocs, i van aconseguir prendre les urnes perquè van passar per damunt de la gent. Bé, és una altra realitat. La realitat de Reus no va ser aquesta, no va ser aquesta l'1 d'octubre, però després, diguéssim que la repressió judicial ha estat molt dura. La repressió de l'estat espanyol, aquest en el qual ens obliguen a pertànyer, diguéssim que és tan absurda en aquests moments que fins i tot per fer això representa un problema. Ho tergiversen tot per tal de fer creure amb algú, a nosaltres no, que les coses no són com són, perquè, mal que els hi pesi, reduir un poble que existeix, això no ho poden fer. Poden fer de tot, però no ho aconseguiran. Bé, parlant del llibre, que és del que hem vingut a parlar aquí, el llibre s'articula al voltant de 13 apartats, perquè simbòlicament representen les 13 escoles en què es podia votar el dia 1 d'octubre a Reus. Però cadascun d'aquests apartats no porta els noms de les escoles, sinó que porta el nom d'alguna emoció o situació que es va viure aquell dia. I nosaltres, tot i que és difícil ordenar això, hem intentat ordenar-ho cronològicament i dins d'aquí posar dos relats. Ara pujaran uns nens a ensenyar cadascun d'aquests 13 títols. Pujaran nens. Hi ha gent que pot pensar que doctrinem. Nosaltres el que fem és creure fermament en allò que defensem. És el nostre somni, és el nostre futur. Ens ho creiem de debò. I per això els nens simbolitzen aquest futur. Visca Catalunya!
Nosaltres som el futur. Nosaltres som República. Nosaltres som Catalunya. Incertesa del moment. Nervis compartits. Neurosi col·lectiva. Cohesió veïnal. Memòria pels que ja no hi són. Estupefacció pels fets. Fermesa i convicció. Calma tensa. Patiment i esgotament. Plors i rialles. Generositat i solidaritat. Il·lusió i esperança. Orgull de poble. Ells representen aquest futur, aquest somni, pel qual lluitem. Per això hem volgut que pugessin ells, que pugés fins i tot la Isona. I de la mateixa manera que ells simbolitzen aquest futur, també nosaltres, com deia, dins d'aquests 13 apartats, el títol del qual hem vist ara, hem posat dos articles
en total 26 articles, per tant, de 26 vivències. 26 vivències, ho deia abans la Txell, que nosaltres volíem que fossin significatives d'aquell 1 d'octubre, perquè el meu 1 d'octubre va ser diferent, el de la Txell segur, va ser diferent el de tothom, no? Cadascú va viure un 1 d'octubre determinat, i nosaltres creiem que era interessant oferir una imatge transversal d'aquell dia i que poguessin explicar la seva vivència persones amb perfils diferents per tal com van viure aquell dia. No explicaré els diferents perfils perquè llavors me'n deixaria, però doncs amb aquests diferents perfils sí que el que nosaltres hem volgut demostrar és que allò ho vam fer realitat contra tot pronòstic, perquè aquesta gent que som nosaltres, aquests diferents perfils, es van unir tots per fer realitat aquell 1 d'octubre. Aleshores, nosaltres d'aquesta manera hem volgut evidenciar que el poble té una força que a vegades s'oblida que té, però té una força. I precisament per això també hem deixat a part els polítics, si més no els polítics de primera línia, perquè creiem que el que calia era evidenciar que la força la tenia la gent. Nosaltres serem el que vulguem ser. I això només ens ho hem de creure i fer-ho. I el llibre el que pretén ser és un record d'aquell dia que pot ser negatiu, segons com es miri, i pot ser positiu, segons com es miri. O sigui, hi ha uns aspectes que eren la germanor, la solidaritat, que això és increïble. Molts pobles voldrien ser com el nostre poble. També vam patir molt i estem patint molt per aquell dia. Però hi ha una part que és el que nosaltres creiem que era interessant recordar en aquest llibre, que és l'esperança. L'esperança i la força que tenim nosaltres. Malgrat tot, és veritat que les persones que escriuen en aquest llibre, aquestes 26 vivències, no totes van signades amb nom i cognoms. No totes van signades amb nom i cognoms perquè hi escriuen bombers, hi escriuen Mossos. I no és que tinguem por. Anava a dir una paraulota, però no la diré. És que hem de ser cauts, d'acord? Hem de ser cauts i si sabem que una cosa ens pot portar problemes, doncs tampoc no cal posar-nos-hi allí de ple, no? Aleshores, hi ha hagut persones que, per aquests motius o d'altres, no han escrit el seu nom complet, a vegades només s'escriu el nom sense els cognoms, a vegades se deixa en anònim, a vegades se deixa com a pseudònim. Però sí que nosaltres aquests 13 apartats els hem relatat 13 i sense por, i al final hem deixat un apartat que es diu sense por i unes línies perquè tothom hi pugui escriure, perquè hi puguin escriure aquells que ja han escrit en el llibre i puguin escriure tot allò que no han escrit, i també perquè hi puguin escriure aquelles persones que, com ha dit l'Emili en començar, que clar, no podíem fer una enciclopèdia, però doncs que clar, seria genial que es pogués escriure un llibre amb les vivències de tots. Això no és possible, aleshores doncs, sí que hi ha aquell apartat perquè tothom, si vol, o com a mínim simbòlicament, pugui fer-se seu el llibre, pugui deixar-hi també la seva vivència. El llibre ha estat possible gràcies a tota aquesta gent que hi ha col·laborat, a totes aquestes 26 persones, 26 persones i d'altres, perquè hi ha hagut persones que s'hi ha arribat a través d'una altra persona, no directament, hi ha hagut milers de casos, com també fer realitat l'acte aquest d'avui, no? És gràcies, jo penso, com l'1 d'octubre, no? Una complicitat i una generositat que ens ho permet. Aleshores, moltes gràcies a tots. Precisament per això, per donar una miqueta de testimoni del llibre i per donar les gràcies als autèntics protagonistes del llibre, que són els que l'han escrit, nosaltres només hem demanat els textos, ara el que faran serà llegir uns breus fragments de cadascun d'aquests 26 relats breus, no s'espanteu, no comenceu a marxar, perquè són breus. I aleshores, d'aquesta manera, sabreu una miqueta millor què s'hi diu, i és la manera de, bé,
d'homenatjar totes aquestes persones que són els autors, que estan per aquí asseguts i que no pujaran aquí dalt perquè són masses, no per una altra cosa. I bé, doncs moltes gràcies a ells i a tots vosaltres. Gràcies per fer-ho realitat. Seguim endavant. El dia 1 d'octubre ens llevem amb certs nervis perquè tothom sap que la Generalitat ha insistit que la votació se celebrarà amb normalitat, mentre el govern espanyol assegura que ha confiscat els cartells de propaganda, les paperetes i les targetes censals, i que la sola suposició que el referèndum es pugui arribar a celebrar és una quimera de celebrats. Els cartells de propaganda i les paperetes es poden acabar imprimint de manera artesanal, però no hi ha notícies certes sobre el cens, els milers d'urnes i l'organització general que s'utilitzarà. Encara era fosc, 4:45. Davant de la reixa de l'escola Prat de la Riba, ens vam anar trobant una amiga, uns veïns desconeguts. Bon dia, bon dia, i poca cosa més. No hi havia res a dir. Tots esperàvem l'utopia, el miracle, poder fer ús del nostre dret a decidir. Per això, quan van arribar les urnes al col·legi, va ser un moment molt especial. Tothom va deixar un passadís perquè poguessin passar i tots, tant els d'una banda com de l'altra, vam restar amb els braços aixecats i sense parar de moure les mans perquè no hi hagués possibilitat d'identificació. Quan ens van demanar voluntaris per presidir les taules, ja que els citats no s'hi van presentar, va ser un moment excepcional. Voluntàriament la gent feia un pas endavant perquè tot funcionés correctament, encara que hi va haver constants amenaces de multes els dies anteriors. Recordem que el dia 1 d'octubre es podia votar sí, però també no. Crec que sóc catalanista, però també us he de dir que no sóc independentista. Al meu entorn hi ha gent de tots els parers, independentistes, unionistes, i no m'agrada aquest qualificatiu, i d'altres, com jo, que pensem que un terme mig estaria bé, un terme mig en el sentit que cal lluitar i aconseguir millores per Catalunya, però que no cal marxar d'Espanya. Fins i tot, en alguns casos no es podia votar tot i voler-ho. Em dic Mohamed. El dia 1 d'octubre no vaig poder votar, tot i que m'hauria agradat fer-ho, perquè no tinc nacionalitat espanyola. Crec que votar és un dret democràtic que hem de dur a terme indeterminadament de si votem a favor del sí o del no. El dia 1 d'octubre, però, els que ho teníem complicat eren els professionals que els tocava treballar un dia que marcarà la història del nostre país i de la nostra ciutat. Com a periodista, tancada la redacció, vaig estar tot el matí pensant en què passava fora. Per això, tan bon punt vam acabar el darrer informatiu, vaig anar corrents cap a la meva escola. Tenia la necessitat d'estar al carrer perquè suposo que, com molts, pensava que era la meva aportació a aquell procés democràtic. Tot i com a cos de policial dels Mossos d'Esquadra hem estat criticats, qüestionats i desprestigiats en moltes ocasions. Des de que es van produir els fatídics atemptats de Barcelona i Cambrils, el passat 17 i 18 d'agost de 2017, alguna cosa va canviar. I d'altres, que vam treballar de forma voluntària. En el nostre cas, el dels advocats, vam convenir crear una associació que en pren el nom i que pretén assistir jurídicament les persones que d'una manera o altra veuen violentats els seus drets més bàsics a causa d'aquell moment en què van decidir exercir amb responsabilitat, pacíficament i democràticament, la seva ciutadania. Recordem que dies abans del referèndum l'ambient s'havia complicat perquè ningú volia que passés el que va passar. Ningú volia haver escoltat el "a por ellos". Alguns pensàvem: jo hauria desitjat sentir que no calia fer la consulta perquè entre el govern central i l'autonòmic s'hauria arribat a un acord. Mentre que d'altres, aquests crits van ser els definitius. No ho vaig poder aguantar.
Vaig fer una entrada al meu Facebook explicant que sentia vergonya d'haver nascut a Huelva. Mai he renegat de la meva terra, però em sento català i allò no ho podia deixar passar. Tothom, d'una manera o altra, aquell dia es va implicar. El dia 1 d'octubre de 2017, ho vulguem o no, s'ha imprès a la nostra memòria col·lectiva de manera inesborrable, però també, i sobretot, en la pròpia història del país. L'1 d'octubre no va ser una casella més en una d'aquelles fulles del calendari de la farmàcia del barri, no. No va ser el primer dia d'un mes de l'any, no només. Va ser molt més. Va ser el dia en què tot va canviar. I tot va canviar no només per alguns, sinó per tothom. Pels d'una banda i pels de l'altra. Pels indiferents, pels indecisos, pels incrèduls, pels més demòcrates i pels que menys. Absolutament per tothom. Durant aquell dia vaig poder llegir un missatge als ulls de la gent que m'anava trobant. Aquelles mirades emetien un missatge al món, a mode telegràfic repetint això. Mai més serà igual. Eren sensacions molt contradictòries. Havíem guanyat el referèndum. Estava tot encaminat. Però molta gent havia pres molt de mal. Els cossos de seguretat havien utilitzat el seu poder en contra nostra. Ens van apallissar, ens van disparar, estirar dels cabells, tirar al terra i no sé si alguna cosa més. Ens van voler humiliar. Alguns ferits per fora, molts altres ferits per dins. No sabia si plorar d'alegria o de ràbia. De veritat, va ser un dels moments emocionalment més durs que he viscut. El primer cop de porra a una àvia, la primera vexació i estirada de cabells a una dona, la primera pilota de goma. Varen convertir el referèndum sobre la independència de Catalunya en el referèndum per la defensa dels drets fonamentals del poble de Catalunya. I és quan pensava, i els republicans espanyols on són? Abans de la dictadura franquista, Espanya era una república. És que han desaparegut tots sota la bandera espanyola no republicana? En aquest context, no és d'estranyar que, de petit, en una època aparentment molt més convulsa com la transició, mai havia viscut res semblant amb el meu pare i el meu fill, en ple segle XXI, en una realitat de llibertat i democràcia teòricament consolidada, m'havia de demanar que tornés, perquè tenia por que em fessin mal pel sol fet de voler votar. I si mirem enrere és molt gros que fins als 13 anys no pogués començar a aprendre a escriure la llengua que parlava a casa. I si mirem enrere és quan diem moltes gràcies, avi. Gràcies per tot el que m'has ensenyat i per ser tan valent en aquesta vida. Aleshores, i com s'acostuma a fer al nostre poble, vam anar cap al Mercadal amb crits de "hem votat" i una alegria immensa. Allà ens anàvem trobant amb la gent que havia estat als diferents col·legis electorals i també hi havia persones que feien cap amb urnes i molta gent que s'hi retratava. Més endavant, hi va haver un reguitzell de manifestacions que van passar per davant de l'Hotel Gaudí. La gent que, com nosaltres, hi anava, hi cridava diversos eslògans com "els carrers seran sempre nostres", "hem votat", "fora les forces d'ocupació". El dia 1 d'octubre és el dia que Espanya ha traspassat totes les línies vermelles. El dia 1 d'octubre és el dia en què es ratificà el divorci definitiu i sense possibilitat de reconciliació entre Catalunya i Espanya. Senyors, nosaltres marxem. Marxem perquè ens han fet fora. No es pot governar sense respectar la ciutadania, com tampoc no es pot castigar els ciutadans pel compromís cívic i pacífic envers la societat en què viuen. Va ser una jornada important i crucial pel futur de la societat, de la qual sento que formo part. Em sento orgullós d'haver estat predisposat a ensenyar-ho i aprofitar-ho perquè les meves filles aprenguessin, creixessin i les ajudés a estimar i incorporar el sentit de democràcia a la seva personalitat. Em sento orgullós de la voluntat dels pobles, de la defensa de les identitats i de la lluita per la llibertat.
L'1 d'octubre esdevindrà d'aquí a un temps, anys potser, un dia de record agradable, perquè possiblement quedarà com el dia en què la ciutadania va passar per davant dels polítics, el dia del poble, un dia memorable dut a terme per gent formidable. Marxem a descansar amb un somriure als llavis. Voldríem que Escòcia fos mirall, però no ho és. El govern d'Alex Salmond ha aconseguit signar un acord per celebrar un referèndum vinculant. Nosaltres, no. El que està clar és que si hem arribat fins aquí, no ens aturarem. Seguim fent camí. Esperem que ben aviat puguem celebrar que no hi ha hostatges a la presó ni presidents exiliats. Volem celebrar la nostra llibertat. Esta intención fue desde el primer momento inconstitucional, antidemocrática, pero lo que es más importante, contraria a nuestras normas de convivencia. Y como incompatible con nuestro Estado democrático de derecho, no podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Hola, sóc l'Aureli Ruiz, sóc el responsable de l'exposició que podeu veure aquí al hall de la Sala Santa Llúcia i també el responsable de la part gràfica del llibre de l'1 d'octubre, el dia que vam abraçar la llibertat. Us vull relatar una mica un breu text introductori que hi ha al llibre i que vaig fer precisament per això. Per introduir una mica l'obra dels artistes que vaig seleccionar per complementar una mica els textos del llibre. També, d'alguna manera, aquests artistes han fet d'una manera un relat, és un relat visual. Es vam aixecar ben d'hora, cap a 4:45 de la matinada. Teníem un deure, anar a l'escola. Aquest cop no per aprendre qualsevol cosa, tampoc per acompanyar la quitxalla, sinó per donar una lliçó pràctica de democràcia, exercint un dret fonamental i reconegut universalment, votar un referèndum. Un referèndum de la llibertat d'un poble. Tothom sabia què hi anava a fer i per què ho feia. L'esperança i l'expectació davant del repte enfront de l'Estat era màxima. Calia organitzar-se, calia desobeir, calia tirar endavant com fos el nostre dret a exercir un dret històric, a restablir la legitimitat de tantes persones que no van poder assolir els compromisos que ara nosaltres teníem per davant, un nou país, un nou estat en forma de república. Amb aquesta intenció, amb aquesta direcció, l'1 d'octubre ha esdevingut una fita cabdal que ens marcarà per sempre. Per sempre. Per sempre més de les nostres vides. Copsar plàsticament i visualment aquesta vivència ha estat el repte i la proposta dels 13 artistes convidats en aquest llibre. La resposta ha estat un oferiment gràfic i visual molt divers, reivindicatiu, punyent, incisiu, amb els nostres esdeveniments viscuts per cadascun d'ells. Un relat visual, una instantània, una experiència, una coneixença, un exercici i una habilitat per mostrar-nos fefaentment els fets viscuts en primera persona i col·lectivament. Aquests relats visuals ens menen ara, passats els esdeveniments, aquesta mena de flashback que estem fent avui aquí, a fer un recorregut, un viatge, en el que la memòria visual dels artistes ens interpel·len des de les diferents intervencions gràfiques. Ens endinsen, doncs, amb una mena d'itinerari, de partença, de passatge, on trobarem narratives plàstiques d'aquell moment. Com a passatge previ, la portada, en la qual jo he intervingut com a artista, a part de curador de l'exposició,
en el que un significatiu sí s'endinsa a través d'una branca d'olivera, d'esperança, metàfora de l'urna, on vàrem dipositar els nostres vots, travessant, rebrotant, a la contraportada, en forma de desitjada república. I res més. Aquests són els artistes que il·lustren, doncs, i complementen els textos, que són el Pere Folch, el Francesc Roig, el Roger Caparó, l'Esther Ferrando, l'Amadeu Adell, l'Augustenc, la Fina Veciana, el Ramon Cornadó, la Cristina Ferrer, l'Arnau Casanovas, l'Àlvar Calvet, la Núria Fernández i la Vermacalla. Esta intención fue desde el primer momento inconstitucional, antidemocrática, pero lo que es más importante, contraria a nuestras normas de convivencia. Y como incompatible con nuestro Estado democrático de derecho, no podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. No podía celebrarse ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Ni se ha celebrado. Bon vespre. Bueno, a continuació parlarem alguns ciutadans de Reus que han patit repressió i alguns que no han patit repressió, però que lluiten cada dia per la república. Jo el dia 1 d'octubre ho vaig passar, el que tenia que haver sigut la festa de la democràcia, va ser un dia per oblidar. Jo ho vaig passar molt malament. Jo estava en un col·legi electoral i van començar a arribar imatges, vídeos per internet i ho vaig passar realment malament. Simplement a partir d'aquell dia vaig decidir que jo al meu taller, no sé, jo no se m'acut res més que pugui fer. No els volia, no volia mai més aquella gent que ens van apallissar brutalment com a clients, perquè els tenia com a clients. Bueno, doncs això em va costar un delicte d'odi, m'han fotut una denúncia per delicte d'odi pel qual els hi agradaria veure'm a la presó. No només jo, hi ha molts més encausats. Dilluns, per exemple, jutgen el Jordi Pessarrodona, al qual li arriben a demanar fins a 14 anys de presó. Entre 4 i 14, si el declaren culpable, no té opció de no anar a la presó, aquest senyor. Jo l'he conegut personalment, és una gran persona. Bueno, jo... Ho he fet malament, això ho tenia que haver posat al principi. No faig propaganda. Ho he fet malament perquè sóc mecànic. Jo no estic acostumat a parlar davant de la gent. No estic fent propaganda. He canviat el meu logo provisionalment. Provisionalment, espero que per poc temps, perquè els volem a casa. I res més a dir. Visca la república. Representa que hauria d'agafar una cosa d'aquestes, però com que m'enredaria, imagineu-vos-ho. Jo m'ho he escrit perquè, bueno, sóc una mica de lletres i si no escrivim després, som-hi. L'1 d'octubre el volien estèril i tanmateix ens va acabar sortint una jornada molt ben parida. Hi va haver llàgrimes, suor i sang, però també joia, abraçades i molts somriures. Hi va haver neguit i por, però també una satisfacció i una esperança immenses. I a banda del que va néixer aquell dia, a cada col·legi, tinc la sensació que vam omplir el país d'una llavor que ha començat a florir i que en continuarà florint perquè ja no hi ha qui ho aturi. Grups, associacions, projectes que prenen embranzida justament d'aquella festa agradolça i amb un objectiu claríssim.
Un d'aquests brots ha estat, sens dubte, el col·lectiu d'advocats de què formo part i que m'ha fet més que mai enorgullir de companys i de professió. Aquests dies, defensant causes absurdes que s'inventen sense vergonya ni mesura, ens toca vestir una toga que ens mostra foscos, fosquíssims, però us asseguro que ens mirem entre nosaltres i ens veiem els ulls encesos per l'emoció de saber que el dret i la raó són del nostre costat de la sala. No serà fàcil, però som tossuts. Pitjor encara, som advocats. Visca Catalunya. Havien de posar alguna cosa groga. Soc Bartolomé Pluma i vaig néixer en un poble de Huelva que es diu Calanyes. Porto 50 anys a Catalunya i he viscut en Cornellà de Llobregat, Sant Feliu de Llobregat, Palau de Plegamans i ara porto 17 anys a Reus. Jo tinc un perfil d'aquells que sempre lo agafen perquè són d'aquelles persones que han votat 32 anys al Felipe González, perquè, bueno, era el que havia. I ja a partir del 2010, que ja era un poco grandecito, se me encendió la luz, y vi la luz, ¿no? Siempre he estado integrado en cualquiera de las ciudades que he estado viviendo en Cataluña. Cuando me preguntaron por el 1 de octubre, para mí lo marcó otra fecha, que no fue el 1 de octubre, fue el 26 de septiembre. Y el 26 de septiembre, cuando me levanto y veo los matins, la noticia que abría aquella mañana era de que habían despedido a la Guardia Civil en Huelva con el A por ellos. Y bueno, eso me indignó. Nunca reniego ni he renegado de mi tierra, pero aquello ya fue demasiado, ¿no? Os podéis imaginar esos que le llaman amigos de Facebook, los comentarios. Pero si tú eres andaluz, vamos a ver, ¿qué tiene independentista? Digo, yo no soy independentista. Yo lo que miro es el futuro de mi familia, de mis hijos y de mis nietos. Y quiero lo mejor. Pero si allí lo que tenéis a el Artur Mas, el Jordi Pujol y tal, que estáis equivocados, que no podéis opinar a 1000 kilómetros de distancia. Lo que no podía ser. Y bueno, eso me representó que aquellos amigos ya me empezaron a decir que me estaban esperando para cuando fuera al pueblo. Lo que no sabía es que yo sí que iba a ir al pueblo. Y ahora el 19 de enero fui al pueblo, llevaba mi lazo, llevaba mi pañuelo al cuello y nadie se atrevió a decirme nada. Porque aquí de lo que se trata es de que nos quieren humillar, nos quieren machacar, nos quieren humillar como pueblo, se quieren cargar la lengua, se quieren cargar la cultura catalana. Y entre todos, eso saben que no lo van a conseguir. Yo en una parte del libro creo que al final digo, a partir de ahora ya nada será igual, nada será igual. Y siempre lucharemos por mantener a que esta libertad, a que esta democracia, a que estas repúblicas que todos queremos. Y ahora hay un movimiento que porto la samarreta, que son del Savis y Avias de Reus, y me agradaría donar un fort aplaudiment a todos los companys que están aquí. Bé, continuem amb la lluita. Nosaltres tenim un eslògan que es diu Constància, orgull i dignitat. Visca Catalunya! Bona nit a tothom. Em dic Xavi,
i pel casc que porto ja haureu de deduir que sóc bomber. De fet, és el meu casc. Últimament els bombers hem estat notícia a Reus perquè 10 de nosaltres estem acusats de delicte d'odi i de malversació de fons públics. O sigui, dos delictes no pas menors. Ens denuncia la policia Nacional davant del jutjat de Reus. Des de fa uns mesos cap aquí, els bombers som incòmodes. Hi ha algú que no ens vol veure als carrers. Vam començar a ser incòmodes, sobretot, a partir del dia 1 d'octubre, en què, dintre les nostres possibilitats, vam fer acte als col·legis on s'havia de votar per intentar defensar i protegir a la gent que volia votar. Intentar els protegir de l'amenaça a què serien agredits. Les imatges de bombers amb cascos grocs davant de policies amb cascos negres van fer la volta al món. I això hi ha gent que no ho perdona. Hem seguit sortint al carrer amb actes per reivindicar la democràcia, la llibertat d'expressió, la llibertat dels presos. Hem convocat i hem organitzat actes propis des de bombers i per bombers. I això ha fet que siguem incòmodes. A nosaltres concretament se'ns anuncia a partir de la nostra participació als actes del 3 d'octubre, el dia de la vaga, bàsicament per participar en una manifestació silenciosa, justament silenciosa, on no es va dir res ni es va cridar res, i per intentar mediar perquè aquells actes que es van fer durant aquell dia no tinguessin cap tipus de conflictivitat, per intentar que la gent no parés davant de l'Hotel Gaudí, per intentar que tot fluís i per intentar que no hi hagués cap tipus de conflicte. Per això se'ns anuncia per odi i per malversació de fons públics. Hi ha alguns que veure cascos grocs a les manifestacions, als actes pacífics, els hi cou. Nosaltres hem fet voluntàriament, hem volgut que la imatge dels bombers estigui al carrer perquè sàpiguen que els bombers no estem d'acord amb el que està passant i perquè la gent trobi escalf amb nosaltres. No tothom ho veu així. M'agradaria denunciar un fet, per exemple, que no ha sortit a gaires mitjans. En una de les manifestacions espanyolistes que s'han fet a Barcelona, aquelles tan pacífiques, on hi havia tanta concòrdia, companys de bombers de Barcelona van ser agredits. Un camió de bombers de Barcelona que anava amb un servei d'emergències, el van parar, els van, a cops de bastó, fer marxa enrere i no els van deixar anar allà on tenien que anar a fer el seu servei. Això no va sortir enlloc, ningú ho ha denunciat, ningú ho ha investigat, cap mitjà de comunicació espanyol ho ha tret, però això va passar. Voldria també des d'aquí, des de bombers i en aquest cas des de bombers encausats, un record de solidaritat per tota la resta de gent que com nosaltres estan causats pels mateixos delictes, ja siguin mestres, mecànics, pallassos, tuitaires, regidors, alcaldes, tanta i tanta gent. També un record molt especial als presos polítics i als polítics que tenim a l'exili. Nosaltres seguim i seguirem mentre hi hagi presos polítics i mentre tinguem gent a l'exili i mentre no estiguin aquí sense causa i puguin tornar a les seves famílies. Ens volen submisos i sotmesos i ens trobaran dempeus. I tot i que és un tòpic, i jo no ho considero un tòpic, la frase aquella de que els bombers seran sempre vostres, me la faig meva i que la tingueu molt present. Vull dir, els bombers serem sempre vostres. I per tant, I per tant, seguirem fins que convingui i seguirem fins que això s'acabi, seguirem fins que la gent pugui viure amb tranquil·litat i la gent pugui tornar a casa seva i s'acabi aquest malson, no? Volia acabar la meva intervenció amb una pregunta que dirigeixo, no sé si hi ha el senyor alcalde per aquí, si hi ha regidors, de fet la Txell ja ho ha tret. A banda de bomber, soc ciutadà i soc ganxet. Senyors de l'Ajuntament, quan pensen fer efectiva la moció que va aprovar aquest Ajuntament perquè els reusencs poguéssim gaudir del parc de l'1 d'octubre, que tant ens mereixem? Les mocions que s'aproven haurien de ser llei.
res més, seguim. Endavant. $87 milions. Són els que l'Estat es va gastar per impedir-ho. $400 col·legis. Es van tancar. 700.000 persones. No van poder votar. 56 centres. Han presentat denúncia pels greuges que van patir. 147.000 euros. Han costat les reparacions a les escoles. 1.066 persones. Van ser ateses per les ferides. 938 persones. Han estat imputades, investigades o empresonades. Malgrat tot, 2.262.224 persones van votar. I el 90% dels vots van ser sí. Tinc un amic que fa cançons, el Candy, i amb una molt bonica diu que, que democràcia és un voto, és un resumen perverso. I m'agrada molt això perquè el pastor ha de fer olor a ovella. I jo fa un mes que sóc papa. I el que veig de la meva filla és algo semblant al que li passa al nostre poble, que quan se desperta i demana ja no hi ha qui la dormi. Llavors hem despertat. I compte els polítics, que parlen molt bé i molt, perquè els estem escoltant. I això anirà tot bé, anirà bé.
dic Esther Cuixart i sóc la germana del Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural. Estimadíssims amics d'Òmnium Baix Camp, l'1 d'octubre del 2017 vàrem votar i ho vam fer empeltats de la dignitat i una vegada més de coratge, des de l'autoestima i lluny de qualsevol ràbia o rancor, cívicament, de l'única manera que sabem actuar. L'exemple d'aquells centenars de milers d'homes i dones que desafiaven la por és l'acte de tendresa i estima que més m'acompanya en aquests mesos de captiveri a Soto el Real. La gent del no i la gent del sí. Un exercici d'alta convicció democràtica a l'alçada de grans gestes històriques de la lluita del poble de Catalunya per la seva dignitat. Enfortim-nos en aquest gran èxit col·lectiu de país, des del diàleg, l'empatia i la determinació. Que mai res ni ningú ens glaci el somriure, ni aquestes ganes boges de viure. De cor, de tot cor. Jordi Cuixart, Soto el Real, 26 de gener del 2018. Hola a tothom, moltes gràcies de convidar-me a participar en la presentació d'aquest testimoni, aquest dia que vam abraçar la llibertat, que explica des de Reus el que és la visió d'un dia que formarà part de la història, ha format part de la història de Catalunya, i si m'ho permeteu també
de la història d'Europa, de la democràcia europea. Aquell dia vam abraçar la llibertat de la millor manera en què es pot fer des d'aquesta tradició de valors europeus, que és col·lectivament, no de dalt a baix, sinó de baix cap a dalt, demostrant a Europa, demostrant-nos a nosaltres mateixos i demostrant a Europa de quina manera volem construir república, de quina manera volem construir democràcia, que és participant, entenent que és una responsabilitat col·lectiva. Té diverses cares aquella jornada, però la millor cara és la que va ensenyar els testimonis, que tots heu pogut veure, de gent defensant l'urna, convertint l'urna en una icona de la democràcia i oposant-se a una violència policial que encara fa posar la pell de gallina i que ha commogut arreu d'Europa. Aquest és un també de les aportacions que podem fer a la democràcia europea. No hi renunciem, al contrari, sentim-nos-en molt orgullosos. I us agraeixo, per tant, que hàgiu fet aquest testimoni, que hàgiu participat d'aquest testimoni, que participeu d'aquesta presentació i que aquest testimoni pugui ser compartit per moltíssimes persones. Moltes gràcies. Terra, bon cop de fals. Visca Catalunya!